Aquí veiem els turistes, un zoom als turistes. Estem molt lluny. Veiem la platja. En Miró. En Miró. La Marta fent el poll. Veiem una mica les notaries, obres, les declaracions de Miró. Un privilegiat, un lloc privilegiat per veure la vista. Sí, les declaracions d'Albert Miró. Jo tinc un mapa que sempre està de coses de baix. On? Des d'aquí ja es veu el castell. I al fons... Des de on es veu o no?